procuraré parlar una mica més fluidesa que en allà. Però és terrible veure's, amb un YouTube, per molt que la Núria sigui aficionada. Bé, quan vaig rebre un correu electrònic que m'informava que havia de parlar amb aquest acte i em posava el títol, quan vaig llegir el títol d'allò de Diputats per la Independència, ho vaig llegir molt ràpidament i em va semblar que posava Putejats per la Independència. Però vaja, al final ho vaig llegir prou bé i parlarem d'aquest tema. La primera pregunta que se'ns fa és què fa un diputat independentista en el Parlament de Catalunya? I això té una resposta amb una sola paraula. Emprenyar. Nosaltres emprenyem. I podeu estar ben segurs que aquest emprenyament ens el fan sentir a diari. Nosaltres som el grup més incòmode del Parlament, perquè diem les coses que fan mal, diem les coses que no volen sentir, diem que estan a punt de carregar-se la immersió lingüística i aquesta colla de partits encara són incapaços d'admetre-ho. Per tant, primera resposta, què fem en el Parlament? Emprenyar. En què es nota la nostra presència en el Parlament? Bé, jo penso que és una cosa que han de respondre els mitjans de comunicació, els altres partits, tots vosaltres. Però deixeu-me explicar una cosa a l'hora d'explicar què fa un diputat independentista. Jo he pensat, us podria explicar breument què he fet en l'última setmana, com a petita auditoria de l'última setmana. Perquè penso que ha estat una setmana que hi ha hagut una mica de tot. Bé, doncs, ahir al dematí vaig fer una cosa que qualsevol dels tres haguéssim pogut fer i que fem regularment, que és que vaig assistir a Cerdanyola del Vallès amb un intent de desnonament d'una família d'un pis en la plaça de l'Empordà. Jo penso que de les coses més greus que poden passar en un país és que la gent se la foti fora de casa seva en nom de bancs com Bankia, que és concretament el banc que feia fora aquella família de Cerdanyola. Esperem que encara no els han pogut fer fora perquè l'acció d'ahir va servir. Però una de les coses més greus que estem vivint en aquest país és el fet que la gent estiguin perdent les seves cases en funció d'uns bancs i d'unes caixes que elles sí se'ls hi perdona tot i elles sí se les rescata en tots els diners del món. I això és una injustícia brutal que des de Solidaritat, des del primer moment, hem denunciat. Jo voldria dir-vos l'emprenyament que jo mateix vaig sentir ahir mateix en el Parlament, abans d'ahir, quan un diputat d'Iniciativa per Catalunya em diu: us enviaré la iniciativa parlamentària que farem sobre els desnonaments. I dic, s'han de tenir collons, s'han de tenir collons, quan Solidaritat ha estat el primer partit que ha presentat iniciatives en aquest sentit i que no se'ns va fotre ni cas. Ara ens envien ells e-mails amb les seves propostes. Un any després, centenars de famílies han estat expulsades de les seves cases per culpa del ritme del Parlament de Catalunya, que no té les competències i allà on té les competències actua amb una parsimònia digna de millor causa. Són coses que són difícils d'explicar amb una certa calma, perquè són coses que són per revelar-se. En aquesta última setmana també he tingut el gust, jo sóc una mica el que va una mica corros i danses, jo sóc el que va a les coses una mica, aquests són els que treballen de veritat, jo m'agafo el cotxe i vaig a visitar coses per comarques, i he tingut el gust i també la profunda sensació emotiva de ser present
en l'última festa, l'última festa que farà una escola a les comarques de Tarragona, concretament l'escola Olga Xirinacs de la ciutat de Tarragona, he pogut tenir el plaer i l'honor d'assistir a l'última festa que feien en una escola. En una escola modèlica, en una escola progressista, en una escola que ha estat el bressol del sentiment, de les inquietuds de la gent de Tarragona, que la van a tancar amb mala llet, la van a tancar. No la tanquen perquè sí, no faran cap diferència a les finances de la Generalitat tancant aquestes 6 escoles, 4 de les quals a Tarragona. No ajudaran en res a les finances d'aquest país. Simplement han buscat simbòlicament i traient els números d'un barret, tanquen 6 escoles. Casualitat, casualitat, que la meitat d'aquestes escoles són escoles premiades, són escoles d'una educació d'alta qualitat amb uns projectes envejables. No és casualitat. En política res és casualitat. Ells van a reduir a les escoles on hi ha projectes independents, projectes progressistes, i aquestes són les escoles que, d'una manera simbòlica, perquè amb això no arreglaran allò que diuen que van arreglar, que són les finances del nostre país, sinó que simplement retallen on els hi sembla. Per tant, ja veieu que moltes de les visites afecten l'emotivitat, ens afecten veure aquestes coses que estan passant al nostre país, i possiblement us hauria d'explicar des del Parlament com es viu això. Doncs quan veus la gran majoria de parlamentaris i de grups parlamentaris, ho viuen amb una indiferència manifesta. Però manifesta. Una indiferència brutal. Ens estan desmantellant l'educació d'aquest país, ens estan desmantellant el sistema de salut d'aquest país, i la majoria de partits, escolta, com si res. I això, viure-ho, de vegades, ens afecta molt. Aquesta setmana passada, doncs, lògicament, hem vist molta gent, hem parlat amb molta gent, i realment us voldria portar una bona notícia. Us voldria aportar una bona notícia perquè penso que de vegades l'opinió pública és difícil de conèixer. Però nosaltres que voltem molt, us voldria fer arribar l'opinió cada vegada més estesa entre la gent sobre això de l'artefacte fiscal. L'artefacte fiscal és una cosa que no se la creuen ni ells. No se la creuen ni ells. I si se la creuen, que es retirin de la política seriosa ara mateix, perquè això és una enganyifa que no té nom. Què ha estat la història dels últims 5 anys d'aquest país, sinó la negació repetida en tot el tema de l'Estatut, que l'Oriol va viure en primera persona des del Parlament? Què ha estat la història d'aquest país dels últims 5 anys, sinó la negació directa de que res d'això sigui possible? Què pacte fiscal ni que jo estic? Això és una enganyifa. I cada vegada més, no som nosaltres que ho diem, que també. T'ho diu la gent. I t'ho diu la gent d'un perfil cada vegada menys polititzat. Perquè la gent té nas i la gent no es burra. I la gent ho veu, que això és una enganyifa. I hi ha una altra cosa que es veu en el país, i que també és optimisme, que és que la gent té nas i veu que solidaritat són els únics que no es deixen engalipar amb això. Són els únics, seran poquets, però són els únics que són diferents. I la gent ho diu. A vegades t'ho diuen i dius, no sé si em veuen bé o malament, però almenys me veuen com a diferent. I això ja m'agrada. Ja m'agrada, perquè és la veritat, nosaltres som diferents. Més coses que hem viscut aquesta setmana. Bé, ho heu pogut veure. La interpel·lació sobre la immersió lingüística. Jo voldria tenir una paraula per molts de vosaltres. Avui estem en molt bona temperatura aquí i estem molt còmodament asseguts, però moltíssims de vosaltres heu fet un sacrifici brutal amb taules
buscant firmes per la Defensem l'Escola en Català. Jo us voldria conferir un aplaudiment perquè això és brutal. A l'any 2012, que una població d'Europa hagi de sortir al carrer per buscar firmes, per buscar la normalitat educativa. Això és fantàstic. Fixeu-vos, si haguéssim vist algun tall més d'aquesta intervenció, d'aquesta interpel·lació, jo li he recordat a la consellera Rigau, li he recordat una cosa. Jo li he recordat que fa un mes i mig, dos mesos, ella, en a mi, davant d'un ple, em va dir traïdor. Bé, jo us puc assegurar que a l'hora de treure-li i de retreure-li i de recordar-li una vegada més, una vegada rere l'altra, de la seva frase «Som on érem», que és el que diu ella després d'aquesta sentència, que és l'enèsima confirmació de que va anar per nosaltres, ja se li nota una altra cara. Ja no ens poden dir traïdors. Ja no poden dir que és molt radical això de defensar l'escola en català. Comencen a veure que les 150.000 persones que han firmat aquesta petició van per molt bon camí i fan el que es faria en qualsevol país normal que volgués salvar el seu idioma. Per tant, ja no ens veuen com ens veien fa 3 mesos, que ens deien radicals i ens deien independentistes. Bueno, independentistes ho som i que ens ho segueixin dient. Però el que no ens poden dir és que ens equivoquem, perquè comencen a dubtar. Ara que ha entrat a la cartellera de Barcelona l'obra de teatre El dubte, els està començant a entrar el dubte de si això de solidaritat és tan radical i tan estripat. Comencen a veure que, collons, aquests potser tenen raó. I jo li notava la cara de la consellera. Jo li notava la cara. Ja no te parlen, ja no te diuen traïdor. Perquè cada dia està més clar que és que els traïdors són uns altres. Nosaltres no som traïdors. Abans m'hi he referit i penso que no estaria del tot completa la meva intervenció avui sense fer esment amb una altra cosa que ha passat aquesta setmana, no? M'hi he referit abans, però voldria tornar a parlar per afegir alguna dada, no? Vull dir, jo estic disposat a passar per la humiliació més gran del món envers la meva persona. Això m'és igual, jo faré el que sigui. Però que amb un diputat del Parlament de Catalunya se li negui el pas amb un edifici públic de la ciutat de Girona és una autèntica vergonya. Amb el fons, davant de tota aquesta jugada de la visita del príncipe a la ciutat de Girona, sempre teníem els nostres dubtes sobre exactament què fer, però crec que l'hem encertat plenament. Els hem mostrat fins a on arriba la seva desgraciada democràcia, els hem demostrat fins a on arriba la nostra dignitat i els hem fotut una bona reporcada que si tinguéssim una premsa a l'alçada que es mereix aquest país, seríem titulars dels diaris. Per anar acabant, se'ns demana també la pregunta com encarem el futur. Bé, jo cada dia que passa us voldria dir que encaro el futur amb més optimisme. Guanyarem. Podem estar absolutament segurs que guanyarem. Estem enfortint solidaritat d'una manera brutal en un temps en què costa militar, en un temps en què molta gent simplement no pot pagar la quota. La gent te diu, no podem pagar la quota, però estem amb vosaltres. I penso que això és un senyal molt, molt bo. Què tenim en el futur? Doncs tenim moltíssimes coses, moltíssimes propostes.
tenim la voluntat de tornar a presentar la llei de la independència. Jo us voldria dir que Solidaritat s'ha equivocat en una cosa en aquest últim any i mig. Jo estic segur que si en lloc d'haver-me escollit a mi per defensar la llei de la independència davant del ple ho hagués fet a l'Alfons, a l'Oriol, segurament seríem independents ja. Però es van equivocar i m'ho van demanar a mi. Ara, si m'ho tornen a demanar, ho faré molt de gust. Per anar acabant, jo voldria dir que ser aquí a Arbúcies per mi no és un fet que jo pugui separar de l'emoció i de la meva vida. Estem aquí sota l'arbre de la llibertat. Per això toca la campana en aquest moment, parlant de les coses de la fibra. Ens trobem amb una població que penso que és una població diferent. Una població amb una història de cooperació, una història progressista magnífica. I voldria dir-vos, en els que sou d'Arbúcies, que jo sóc molt orgullós de formar part de SUARPAL, que és l'entitat d'Arbúcies que fa cooperació amb Nicaragua i que durant molts anys he participat en coses d'Arbúcies i sempre m'he sentit molt a casa aquí a Arbúcies. Però també voldria dir, des d'aquesta oportunitat que tinc d'adreçar-nos, dos aspectes importants sense la qual Solidaritat no estaria on som. Jo voldria dir un parell de paraules sobre aquelles persones que diuen que Solidaritat trenca no sé quina unitat, que Solidaritat és una entitat que va en contra de la unitat. Jo voldria dir que Solidaritat, de veritat, és la primera gran coalició independentista que s'ha fet en aquest país. I penso que totes les entitats, tots els partits que formen part de Solidaritat són un enriquiment molt important. Ja voldrien els altres tenir el partit, el PSAN, el Bloc Sobiranista, tots els grups, l'Alternativa Verda i tots els grups, Catalunya Acció, etc., que formen part de Solidaritat. Penso que és un valor molt important. Però per acabar, jo us voldria dir que de vegades centrem molt el nostre discurs en els tres parlamentaris. Però penso que parlo en nom de tots tres si us dic que nosaltres no seríem res si no fos per l'equip que tenim al darrere. Nosaltres tenim un equip extraordinari al darrere, extraordinari, de gent jove, de gent intel·ligent, de gent 2.0, de gent que realment fan que aquest projecte tiri endavant. Nosaltres no seríem res sense el Rubén, que aquesta setmana ha fet el seu aniversari. Voldria un aplaudiment per al Rubén. Nosaltres no seríem res sense el Mayol. Nosaltres no seríem res sense el Bruno. Nosaltres no seríem res sense el Ferran. Nosaltres no seríem res sense el David. Nosaltres no seríem res sense l'Alba. Nosaltres no seríem res sense la Sònia, en Jordi i molta gent més. I tots els equips comarcals i tots els equips regionals que més rere més van enfortint aquest projecte. Moltes gràcies.